Bueno, pues aquí tenim una troballa que van, bueno, que van trobar en el almacén del Museu de la Mà de Sóller. És una maqueta d'una barca de bou que va estar fent feina aquí a Sóller durant un temps. És un home jove, Francisco. Crec que està feta per un pescador per, degut als detalls que té de construcció. És un poc naïf, però és una meravella. És a dir, jo m'encanta la gràcia que té, les formes i la intenció d'aquesta persona per deixar constància de on va fer feina, va fer feina o la va veure, o etc. Està il·luminada d'un interruptor, una instal·lació molt rústica, però és molt graciosa, és molt graciosa, i estem intentant fer-la neta perquè duia una quantitat de botó impressionant i bueno, i les posarem.